Les platges es veuen afectades sovint pel canvi en el clima i pels efectes de l'acció humana. Les més turístiques solen ser artificials i la majoria de les naturals estan quedant sense arena. Per això s'instal·len sistemes de protecció i captadors d'arena per protegir les dunes, però en alguns llocs s'estan plantejant solucions més dràstiques, com a Cala Güell. Moltes platges perden arena. L'impacte de la mà, el trànsit dels banyistes, l'eliminació de la posidònia són algunes de les causes d'aquest fenomen. La platja de Cala Güell n'és el més clar exemple. Els hotelers han pressionat demarcació de costes perquè la regeneri, que finalment n'ha cedit les competències a la Conselleria de Turisme. Primer es va pensar en extreure una gran quantitat d'arena de just al davant de la cala, però finalment s'ha optat per treure'n 10.000 metres cúbics d'un costat. És a dir, el que hem d'assegurar és que no hi hagi un descalagament de la platja, per tant no traiem l'arena de just davant la pla, sinó la traiem d'un costat amb molt menor volum per garantir que la pla estigui segura. En aquest moment ja s'ha tramitat davant la Comissió Balear de Medi Ambient i queden tan just, esperem que en molt pocs dies ja puguem assenyalar que se poden iniciar aquesta regeneració. A Cala Estellencs la situació és bastant més crítica. Gairebé no hi ha platja. A més, el terreny està cedint i cauen pedres, el que provoca una situació d'extrema inseguretat. L'Ajuntament demana a Costes que repari les reixes que aguanten el penya-segat. Sinó l'únic que vull i demano és que Costes agafi la competència que és seva de subjectar els terrenys. Tot i així, Cala Estellencs necessita reformes estructurals si vol recuperar la poca platja que tenia. Aquesta aportació de material a través de les terra i roques que queden era precisament el que feia la protecció de la costa. Un moment de la història se fan uns murs i s'interromp aquest procés natural. Demarcació de Costes va descartar l'opció de construir un dic emergit i ara n'estudia d'altres.